d'olivera, més poderós que el... De Joan Alcover, La Balenguera. La baranguera misteriosa como una araña tan sutil, buida silenciosa, la nostra vida treu el fil, com una barca més que vila, teixint la terra per demà. Bona nit, senyora alcaldessa, senyors regidors, Àngels, Roger, amics, gent del centre d'estudis, familiars. Ens hem reunit avui aquí per retre un primer homenatge des del centre d'estudis argentonins a Llorenç Soldevila. De fet, el soci d'honor és un guardó que vam instituir des del centre d'estudis argentonins, deu fer cosa d'uns 12 o 13 o 14 anys, per d'una manera o altra agrair a la gent que havia tingut una implicació gran en l'entitat, ja sigui des de dintre, com seria el cas d'avui, com des de fora, com amb altra gent que els hi han donat. De fet, l'últim cop que el van donar va ser el març o l'abril, ara jo no recordo el dia exacte, el 13 de març, a la Margarida Colomer, en aquest cas de dins, i ja en aquell moment ja sempre es parlava, un dia, tenim llista, no? Allò de... Tenim diversa gent que li han donat el soci d'honor, però sempre passa allò de dir, la Margarida és una mica més gran que en Llorenç, i diem, ara toca la Margarida, un altre dia tocarà, i en Llorenç el tenim a la llista, però és allò que sempre dius, fem la festa major aquesta, o la de l'any que ve, vull dir, no ve d'un dia. I malauradament ho fem aquesta festa major i ho hem de fer títol pòstum quan ens hagués agradat tots que quan acabi la glosa sortís ell i donés la resposta que ho va fer la Margarida l'any passat. Bé, això no ho podem tornar enrere, el que sí que tenim moltes ganes des de l'entitat és de poder començar un any on d'una manera o altra mirarem d'homenatjar tant nosaltres, jo parlo com a president del Centre d'Estudis Argentonins, com em consta que moltes altres entitats, de fet que a finals de mes de Terrassa ja se li fa un altre homenatge i segur que se li fan moltes altres coses perquè, evidentment, en Llorenç ens en sentíem propi, argentoní, però el seu àmbit d'actuació era nacional. Per tant, no era una persona d'àmbit local i prou, sinó que era una persona d'àmbit nacional. Com deia ell, de països catalans. Els països catalans era el que era la Franja, el que és el País Valencià, ses Illes, l'Alguer, que precisament recentment es va fer l'Alguer, i el que és la Catalunya Nord. Per tant, d'una manera o altra, ell sempre, quan parlàvem de la nació, era la nació catalana pel que fa a la llengua. Som molta gent i realment és un goig que siguem tanta gent per un acte d'aquesta mena, perquè sapigueu una mica el tempus. El que s'acostuma a fer, i farem avui, és glosar en l'homenatjat, en aquest cas la glosa la farà la Rosa Vila i la farà la Glòria Ferrés. Llavors passarem entre cançó i cançó, cançons triades de les que ell li agradaven. Evidentment podríem estar aquí a escoltar cançons que es feia a mitjanit, però n'hem triat un petit ventall de 5, a més intentant precisament aquesta part territorial. Hem començat amb la Maria Mar Bonet i llavors passarem un petit audiovisual que ens ha preparat en Mike amb fotografies bàsicament de Llorenç i en acabat direm 4 paraules més, ens tancarà l'alcaldessa i llavors a fora, amb la mesura del possible per la gent que som i l'espai que hi ha, mirarem de fer un brindis perquè també és una cosa que a ells li agradaria. Per tant, això de brindar en aquests casos també és allò de... endavant. Jo sense més preàmbuls donaria pas
donaria pas a la Rosa, que em sembla que és la primera que parla, i quan anirem seguint l'acte, que serà relativament breu però intens. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Diuen que una glosa és un reconeixement, però abans de llegir públicament la del nostre estimat Llorenç Soldevila, ànima i cor del Centre d'Estudis Argentonins, volem... Torno a començar. Diuen que una glosa és un reconeixement, però abans de llegir públicament la del nostre estimat Llorenç Soldevila, ànima i cor del Centre d'Estudis, volem manifestar la nostra estupefacció, perquè ara no tocava. De manera que fem la glosa d'una absència i a contracor, perquè ens fa molta ràbia no haver-la pogut fer en vida. La guardàvem, sense ell saber-ho, per més enllà dels seus 75. Però la mala passada del destí ens va trobar tots amb el peu girats. Per això, aquest primer acte públic de reconeixement local necessita recollir l'aura de dolor compartit entre molts per la mala notícia. Una molt mala notícia anunciada un dissabte de pont de desembre per informar-nos que ja no el tindríem més entre nosaltres. Aquesta glosa, començant el tercer dia del seu decés, ve a ser una mena d'acte notarial no detallada, de totes les paraules dites, escrites o documentades per la gent que l'ha conegut. Alumnes, companys de docència, lectors, rotaires i tantes veus que encara commogudes segueixen recordant i reivindicant el seu immens llegat. Molts dels que som aquí, per no dir tots, també hem gaudit dels seus coneixements literaris, tot trepitjant camins, places i carrers de la geografia dels països catalans, així, en plural, com a concepte unitari, tal com ell no es cansava d'escampar i alliçonar, seguint el mestratge d'en Joan Fuster, que alguns dels avui presents van poder copsar en profunditat durant la ruta dedicada a l'escriptor de Sueca, setembre passat, organitzada pel Centre d'Estudis Argentonins per commemorar l'any Fuster. Combatem els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava moltes, un amor educat i en marxa al tocadiscos, negligentment besant-te, ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim la llevança amarga de la terra d'anar revoltons entre laços i errats. Què voleu que hi faça? Elementals, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Les estances de rima i les rimes de letra. Després, tombats en terra, de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem a l'edat i tot això i allò.
que no estimeu l'edat, i tot això i allò. No hi havia valenciadors abans com nosaltres, car d'abans com nosaltres en són parits ben pocs. En Llorenç, juntament amb un equip de professors de l'Institut Alexandre Satorres de Mataró, van crear les rutes interdisciplinars, la ruta planiana, la del Montseny i la de les Balears. Ell entenia les rutes com una proposta d'educació integral, com a material de suport per mestres i professors, tal com ell deia en publicar l'any 94 la ruta literària al Montseny. L'entenc com una plataforma per a activitats culturalitzadores per ser dutes a terme en centres de barri o centres d'educació cívica. Amb aquella primera publicació d'una ruta, oferta com crèdits variables experimental a l'Institut Satorres de Mataró en el curs 89-90 i realitzada amb els companys de Llengua, Geografia i Història com Josep Camps, Joan Jovany, Isabel Tirado, entre altres, començava la promoció d'aquestes rutes per comunicar a tots els alumnes d'una manera directa i suggestiva la seva passió per la literatura i pel país. El que naixia al Montseny va anar creixent a poc. Resseguint els països catalans, es creava tota una xarxa de rutes que cobriria el país pels 4 costats, per terra, mar i aire. Per fer atractives les rutes calia trobar una bona combinació equilibrada i interessant entre territori, lletres, paisatge i testimonis vius. I ell ho aconseguia amb bons resultats, fruit d'una preparació rigorosa, fins al punt que es convertirien en el germen de la seva gran obra, tan ambiciosa com mastodòntica, la geografia literària. Són 12 volums, amb 4.814 textos de 717 autors sobre 2.576 indrets de la nostra àrea lingüística, de Salses a Guadamar i de Fraga a Maó. La va acabar just a temps. Només han quedat els 2 darrers volums pendents del finançament per ser publicats. Una obra que quedarà com un tresor per la nostra cultura i que ell prou es va cuidar que seguís caminant d'una altra manera gràcies a la corrua de col·laboradors de la Universitat de Vic, el que ell en deia la Pedrera, encarregats de la plataforma en xarxa amb el web anomenat Endrets. Mig segle fa que pel món vaig caminar que caminar per el cabrós viarany per el gran riu de la vida. Veig anar i veig venir les ones rodoladisses, les que venen duent flors i alguna fulla marcida. Més les ones que se'n van, totes s'enduen ruïnes, de les que em venen damunt, quina vindrà per les mies. Més les ones que se'n van, totes s'enduen ruïnes, de les que em venen damunt, quina vindrà per les mies. Una barca va pel riu, d'una riba a l'altra riba, fa cara de segador la barquera que la guia. Qui es deixa embarcar mai més torna a sa terra nadiua i es desperta l'altre món quan ha fet una dormida. Barcareta del bon Déu, no em facis la cara trista, si tanmateix vens per mi, embarca'm tot de seguida. Lo d'esterro se'n falla, cuita dorme l'altra riba, que mos ullets tenen son i el caminar m'afadiga. Barcareta del bon Déu, no em facis la cara trista, si tanmateix vens per mi, embarca'm tot de seguida.
Entre els seus llibres anteriors dedicats a la didàctica de la literatura de Verdaguer, Pla o Rodoreda, m'agradaria destacar l'antologia de la poesia catalana de l'editorial Proa, a cura d'ell mateix i l'Isidor Cònsol, amb aquesta dedicatòria. Inclou tots els poemes que haurien de llegir els estudiants de batxillerat. Llibre, però, que he vist demanar en préstec a més d'un dels jubilats habituals de la biblioteca, amants de la poesia, que possiblement no van tenir ocasió de seguir estudis. En Llorenç Soldevila va ser un bon mestre, dels que deixava deixebles per tots els centres on passava. Però avui aquí, a més de fer constar l'immens llegat acadèmic que deixa el país, volem destacar, sobretot, el paper que va tenir Argentona, el nostre estimat centre d'estudis, des dels inicis. Va ser ell qui va impulsar, l'any 1999, la creació del Centre d'Estudis Argentonins Jaume Clavell, que havien estat gestant en Jaume Lledó i en Ferran Catà. En Llorenç, juntament amb en Julià Lledó, l'Oriol Calvo, Cristina Villa, Maria Josep Castillo, Quico Villà, Francesc Lledó i l'Ingrid Lenz, al gener del 2000 ja presentaven aquesta nova institució, inicialment amb 4 seccions: la de publicacions, arxiu històric, patrimoni artístic i monumental i medi ambient. Al cap d'uns mesos en sortiria ja el primer número de la revista Fonts, la que ara, amb l'exemplar que acaba de sortir, ja en portem 93. Ell, en Llorenç, hi ha tingut sempre un paper essencial en la revista, no només com a membre del Consell de Redacció, sinó publicant-hi desenes d'articles i bona part dels editorials. I allò que és molt important, la correcció de tots els textos anava a càrrec d'ell. Sentim molt que no pugui gaudir com a mínim del número 100, que ja havíem començat a pensar amb ell. En Llorenç va ser president del Centre d'Estudis fins al 2009, que aleshores va passar a ser vicepresident, fins tot just aquest estiu passat. És a dir, en aquests 22 anys de vida del Centre d'Estudis, en Llorenç sempre ha estat al capdavant, en els 2 llocs preeminents de l'entitat, però amb aquella humilitat i senzillesa que el caracteritzaven. També estava al capdavant, com no podia ser d'una altra manera, de la secció de lletres, creant i liderant les emblemàtiques tardors literàries, per on ha passat, al llarg d'una vintena d'anys, desenes d'autors reconeguts i també algun mediàtic. Només com a exemple cal destacar que ja a la tardor del 2001, en el primer cicle sobre novel·la i història, van venir a Argentona Jaume Cabré, Joan Francesc Mirà, Baltasar Porcel i Carme Riera, i es va homenatjar a la Maria Aurèlia Capmany i a la Montserrat Roig. El seu coneixement de la realitat literària del país, la seva gran xarxa de contactes, la seva passió, va fer portar al nostre petit poble d'Argentona la flor innata de la literatura contemporània actual. El seu tarannà obert i afable, la seva capacitat comunicativa, engrescadora, vital, crítica i a voltes geniuda quan les coses no anaven com havien d'anar, ha estat un motor extraordinari per mantenir la nostra institució viva i implicada amb el poble i amb la seva història. En Llorenç estimava Argentona, com estimava Monistrol i Terrassa i tots els pobles dels països catalans, però era aquí on vivia i compartia amb els convilatans el bategar cultural d'Argentona. Col·laborava en desenes d'actes culturals, no tenia mai un no, i ens deixa un regal immens, la Ruta Literària Argentonina, que es va poder inaugurar tot just fa un any ara. En Llorenç tenia una virtut extraordinària i poc comuna, una virtut molt valorada pels filòsofs clàssics, la generositat. Era generós en simpatia i amabilitat, però sobretot ho era en regalar el seu temps als altres. Tenia una generositat encomanadissa. Ens engrescava a tots a treballar en totes les seccions. Acollia els nouvinguts com si arribessin a casa. Cuidava les amistats consolidades. Fins i tot si no estàvem d'acord en algun tema, sempre deixava una via oberta de comprensió. I per la seva tossuderia innata se n'acabava sortint de tot el que es proposava. Aquesta dedicació als altres, al país, va ser possible també gràcies a la complicitat i estima infinita de l'Àngels i en Roger.
música aquí. El vell retrat que ens queda per sempre d'en Llorenç és el d'un home alt, fornit, apassionat, ben arrelat a la terra però apuntant al cel de les lletres. Poeta de poetes, escriptor d'escriptors, estudiós d'estudiosos, treballador infatigable i bon venedor de la seva tasca sense necessitat de posar-se medalles, desinteressat, altruista, persuasiu, home de poble alhora que home de món, amb visió universal per reivindicar el local. Divulgador sincer, sense pèls a la llengua, defensant la llengua amb convicció i amb respecte, enamorat del Montseny i de la nova cançó, de la que en va fer tema de la seva tesis doctoral i també va ser el tema de la lliçó de la jubilació a la Universitat de Vic. Un intel·lectual activista camuflat, encarregat d'escampar el mandat dels déus de fer lligar paisatge amb cultura, conscient que no era cosa de masses, però convençut que amb tot això contribuiria a fer un món millor, tal com ja de jove i fins al final dels seus dies pretenia inculcar als seus alumnes o lectors. No sé si en Llorenç era el tipus de persona que viu en el seu dia a dia com si cada dia fos l'últim. Només sé que fent i engrescant a fer, dient i fent dir, trepitjant i animant a trepitjar el país, ha anat cosint una xarxa que, com una gran teranyina còsmica, permet honorar les nostres lletres, les nostres terres i la nostra cultura. Àngels, Roger, rebeu el nostre escalf més sincer. Vosaltres i nosaltres mai sabrem en què segueix treballant en Llorenç en el més enllà, sigui on sigui, després de la mort sobtada envoltada de llibres. Però sí sabem que aquí baix ens ha fet la mala passada de deixar-nos orfes, a nosaltres i a les lletres. El seu record, el seu llegat, ens empenyen. Els membres de la Junta, els socis del Centre d'Estudis Argentona, a estar a l'altura. Cal que continuem la seva tasca. Contem amb la presència del seu esperit tossut i somrient, d'aquell Llorenç Soldevila barrejat d'humanisme i generositat, amant declarat de la feina ben feta, per la llengua i pel país. Segur que el seu tarannà continuarà bategant en el cor de la nostra institució. Tant com me quedarà un alè de vida, tant com me quedarà una gota de sang, jo te cantaré, dolça terra ferida, jo te cantaré amb els sanglots d'una mà. Tant com me quedarà un alè de vida, tant com me quedarà un filaret de veu, jo te cantaré, dolça pàtria ferida, jo te cantaré, malaguanyat país meu. M'és igual si ja 1000 poetes, m'és igual si ja 1000 pintors han comptat les amoretes, han glorificat tots colors, amorosos de collida, amadalits del Canigú, alabant el ple de viure sota el cel blau de Rosselló, banya l'ufanus al verd dins l'ona calma de gelets i fent-se l'espre corbera guardiana del Barcarès. Tant com me quedarà un alè de vida, tant com me quedarà una gota de sang, jo te cantaré, dolça terra ferida, jo te cantaré amb els sanglots d'una mà. Tant com me quedarà un alè de vida, tant com me quedarà un filaret de Déu, jo te cantaré, dolça
si ja 1000 poetes, m'és igual si ja 1000 pintors han comptat a monetes, han glorificat els colors. M'és igual si ja 1000 teles s'han emprat del castellet i si les teves esteles ja han ballat dins d'un sonet. Si 1000 cops la tramuntana ha fet sarau tota una nit, si s'ha pintat la sabana com un ball d'amor infinit, tant com me quedarà una alè de vida, tant com me quedarà una gota de sang, jo te cantaré dolça terra ferida amb els sanglors d'una... Aquesta cançó era d'en Jordi Lara, a Catalunya Nord. Bé, doncs ha arribat el moment que a títol pòstum i amb una pena molt fonda i alhora amb tot l'orgull de pertinença, fem soci d'honor del Centre d'Estudis en Lluent, Soldevila i Bellava. Fem l'entrega als seus hereus. Com que el Lluís Soler, amb el que Llorenç havia fet el soldat, no ha pogut estar present perquè està gravant una pel·lícula, dues, passem aquest fragment del Canigó filmat per l'Àngels a la presentació del llibre de Llorenç, Figueroles. A la Verge, dedicatòria. Jo tenia 5 anys. Anava a estudi en mon humil poblet de Folgueroles. De mos pobres esplets digne per al·ludir. Portava sota el braç les beceroles. Lo mestre era un vellet. Sa barretina més llarga era bon tros que sa ciència. Més quina font tan pura sa doctrina. Quin mirall tan hermós sa consciència. Se sadollava d'aquesta aigua al llavi no sabent en la terra millor font. I quan tornava a casa, de tan savi, deia la mare, n'hi ha cap més al món. En sa grossa cadira de baqueta encara em sembla veure-la sentat. Sa taula era coberta de veieta que em recordava la verdor del Prat. La infantívola escola presidia, dins sa capella de paper tenyit, vostra imatge bellíssima, oh Maria, que havia ja mos avis presidit. Jesús en vostra falda nos somreia allargant-nos joioses blanques mans. Ameu-la és mare nostra, a part que ens deia, los nois que l'aimen bé són mos germans. A sus peus esgranàvem el rosari, l'oració de l'arcàngel repetint, i es tornava a l'escola un santuari on vos devíeu predicar sovint. Vostre més arribar, oh dolça Maria, i ens convidà lo mestre a dur-vos flors. Com no havia de dur-li jo la mia a l'astre matinal dels meus amors. En mon roser, ai, no trobí cap rosa, sols trobí una punzella a punt d'obrir, com l'ànima d'un nin que encara closa guarda per Déu son matinal respir.
Pujo al conreu que agoratava el pare i cullo uns botons d'or, baixo al torrent on per ses tovallons ma pobra mare trobar solia lo color d'argent. Allí trobo la humil margaridoia, ullet que amb la terra mira el cel, lo trèvol del color de la lliroia, la blava jonsa que és un vas de mel. Jo no havia pujat a la Boscúria on riu l'englantiner d'olor suau, safir caigut entre les neus de Núria no havia encara vist lo lliri blau. No tenia en mon or la satalia ni el gessamí tot estrellat de flors. Jo altre jardí en la terra no sabia que hermós trobava aquell jardí llavors. Tot mirant-me les flors, joia per joia, amb mà gelosa anir lligant lo ram del meu bateig amb una bonicoia cinta de seda amb voravius d'estam. Quan a la tarda el presentí el bon mestre, cada infantó li presentava el seu, era jo el més petit i el menys destre. De tots los rams fou lo pitjor lo meu. Lo vegi caure i rodolar pel sostre mentre els altres, quiscun en son pitxer, pujaven a enramar la imatge vostra, reina gentil de mon amor primer. Vegi mes flors als peus dels que passaven donant-los amb la vida lo perfum. Vegi com s'amarcien i es follaven. Ai, com les trobes que ara dono a llum. Lo que plorí aquell ram fou sense mida. No em podia la mare conhortar. Mare del cel, estrella de ma vida, bullau mes darreries acceptar. Tenia jo 5 anys, ara 50, i us porto un altre ramellet de flors. Deixau-les arribar a vostra planta, en que sien més pobres que llavors. Aquelles en primícia us oferia lo meu verger, que sols per vos florir. Aquesta n'és l'humil tardaneria, més amb mon cor i tot, veus-la aquí. Aquelles eren flors primaverenques i aqueixes, ai de mi, són flors d'hivern. Més són per vos, Maria primerenques, que és mon primer amor, amor etern. Mon Colomar. Ara passarem a l'audiovisual que ha creat en Mike Gavin a partir d'un muntatge amb més d'un centenar de fotos, tot i que n'hem rebut moltíssimes més i em deia en Mike que si us sembla que em falta algunes que no hem pogut complaure a tothom. Amb la participació de TV3. Al final amb la participació de TV3. Avui toca descobrir l'obra de Joaquim Ruyra. Per això, Llorenç Soldevila proposa una ruta per Blanes on l'escriptor va passar llargues temporades. La literatura és l'art que més pot lluitar contra el pas del temps i contra la mort. Es tracta de viure la literatura en el territori, una opció didàctica que va prendre ja fa gairebé 40 anys quan va començar a donar classes. Me n'adono que estic repetint els clixés de tota la vida i vaig dir no, això no pot ser, i vaig començar a portar els alumnes a fora, a buscar paisatges dels escriptors que llegíem. Un grup d'amics i exalumnes retroba l'original manera que el Llorenç té d'explicar la literatura. Ell ho viu i, per tant, a més és molt didàctic i t'ho fa viure tu. El Llorenç ha treballat en tots aquests anys en escoles de Monistrol de Montserrat d'on és, de Manresa, Terrassa, Calella i Mataró. Actualment és a la Universitat de Vic. I la Jacobè hi cau espantosament, topa amb uns alzinois. El que et reconforta és veure que aquella acció ha incidit en fer millors persones, en fer millor la societat i fer millor el país. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exagera, tant se val. És així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor per
és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa i és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa i és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país és tan petit que des de dalt d'un campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa i és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país. El meu país és tan petit que sempre cap dintre del cor, si és que la vida et porta lluny d'aquí. I ens fem contrabandistes mentre no descobreixin detectors pels secrets del cor secret. És així com m'agrada. En Llorenç té 67 anys i veu encara lluny la jubilació. De resposta ràpida, no dubta quan buscant un referent contemporani li diem si ell seria el Merlí de la literatura catalana. Jo, en tot cas, preferiria que em diguéssiu que sóc el Messi de la literatura. Farem l'acudit amb les autoritats donant les paraules i després...
En Llorenç se sent, sí? Li hauria agradat molt veure una sala així de plena. Poques vegades veiem una sala així i quan és per un motiu com el de fer homenatge a una persona vinculada al món de la cultura, on la cultura tantes vegades s'ha entès com allò menor, allò que no interessa tant. Ara fèiem la referència amb Messi, aquesta broma que ens ha fet riure a totes, doncs encara fa sentir més orgullosa del poble on vivim, més orgullosa d'haver tingut la sort de viure i conviure amb ell, amb el gran mestre, amb la persona que contagiava l'amor per la literatura i per la terra. Jo és que estic una mica emocionada perquè m'ha agradat molt l'acte i us agraeixo molt al Centre d'Estudis, a Mike, aquest vídeo tan preciós que ens ha passat i que ve des de l'Ajuntament. Demà farem, amb motiu del ple municipal, un minut de silenci i a banda també, com hem parlat aquesta tarda, volem que s'acabi finalitzant ja la ruta literària que ell va iniciar. És el llegat que ens queda, és el record que tindrem d'ell. També volia dir que tota la tardor literària, abans també ho dèieu, que ha portat a Argentona persones d'un alt nivell que pocs pobles, jo penso que tenen aquesta sort d'haver viscut la presència d'escriptors i escriptores tan importants. Som un poble, sempre ho diem, molt cultural, que estimem molt la cultura i avui ho estem demostrant una vegada més. Àngels i Roger, gràcies per venir. Gràcies al Centre d'Estudis per la feina que feu. Sé que esteu avui, a partir d'ara, esteu orfes d'una persona molt important que tirava molt, que feia tirar endavant el Centre d'Estudis, però jo desitjo que entre totes i tots continueu tirant endavant. Diria que no volia dir res més perquè la veritat és que està tot dit. Agrair-vos a totes i a tots que hagueu vingut i que aquest sigui el primer de tots els homenatges que en Llorenç es mereix. Gràcies. Tanquem amb la música de Raimon, Diguem no. Ara que som junts, diré el que tu i jo sabem i que sovint oblidem. Hem vist la por ser llei per a tots. Hem vist la sang que sols passant ser llei del món. No, i jo dic no, diguem no. Nosaltres no som d'eixe món. Hem vist la fam ser pa dels treballadors. Hem vist tancats a la presó homes plens de raó. No, i jo dic no, diguem no. Nosaltres no som d'eixe món. No, diguem no. Nosaltres no som d'eixe món.
Deia que fem el brindis ara fora. Més verd que el taronger conserva de ses fulles l'eterna primavera i lluita amb les ventades que tupen la ribera com un gegant guerrer. No guaita per ses fulles la flor enamorada, no va a la fontanella ses ombres a besar, més d'un gi d'aroma sa testa consagrada i li dona per terra l'esquerpa serralada per font la immensa mar. Quan lluny damunt les zones reneix la llum divina, no canta per ses branques l'ocell que en captivam, el crit sublim escolta de l'àguila marina o del voltor qui puja sent l'ala gegantina remoure